Això és el viatge de Cira! Un aplaudiment! Benvinguts! Ràpid, per començar, perquè ara sí que ja som tots i totes aquí. Hola, molt bon dia, nens i nenes, com esteu? Ui. Ho tornaré a provar. Ja et torno a provar perquè... Hola, bon dia, com esteu? Entrepà de xoriço. Cira, on Què ets? està parlant? Què és que vol un entrepà de xoriço? Què parla? Què ha dit això de l'entrepà de xoriço? Vigila... Cira, no. No estiguis. No, has de passar per sota, Sí, vigila... No ens li tallem el coll, sisplau. Què? Què? Fo què? Què? Fo què? Però un moment, quin llenguatge és aquest? Sí, deu ser sireny. Però en teniu així? És horrible tot plegat. De què? Guaita, estan garrimotximlats. Però que no us ho han dit, les mestres i els mestres? Que no us han passat un paper explicant-ho. Dit una mà, l'altra mà, un braç, l'altre braç. Això és un joc per moure el cos. Heus el capità que diu als seus soldats: cavallers, preparats, escolteu, atenció. Un dit, una mà, l'altra mà, un braç, l'altre braç, al cap. Mai, sempre es despertava a la nit, comptava ovelles, feia trencaclosques, feia de tot però no podia dormir. I el seu papa i la seva mama van dir: és que hem de fer alguna cosa. El va portar al metge i el metge saps què va dir? Que hauria d'anar a viure a un lloc que hi hagués el mar, perquè el mar... Gem la mà endintre i amb la mà enfora, gem la mà endintre i ja la fem rodar. Tallem el bugui-bugui mitja volta ja, i ara piquem de man. Una mica a la mà dreta, el saludo amb la mà esquerra, junts ens belluguem i li faig els petons al nas. Una mica a la mà dreta, el saludo amb la mà esquerra, junts ens belluguem i li faig els petons al nas. Caminem, les mans enllaçades, caminem. Això és un joc per moure el cos. Heus el capità que diu als seus soldats: cavallers, preparats, escolteu, atenció, un dit. Això és un joc per moure el cos. Heus el capità que diu als seus soldats: cavallers, preparats, escolteu, atenció, un dit, una mà. Això és un joc per moure el cos. Heus el capità que diu als seus soldats: cavallers, preparats, escolteu, atenció, un dit, una mà, l'altra mà. Això és un joc per moure el cos. Heus el capità que diu als seus soldats: cavallers, preparats, escolteu, atenció, un dit... Una mica a la mà dreta, el saludo amb la mà esquerra, junts ens belluguem i li faig els petons al nas. Una mica a la mà dreta, el saludo amb la mà esquerra, junts ens belluguem i li faig els petons al nas. Caminem, les mans enllaçades, caminem, i el cul remenem.
seguir! Molt bé, Tot cantant aquella cançó que tots farem de Dios! Vinga, saltem una mica per la fira. Passi-ho bé, i passi-ho bé.